va sorgir la idea de fer un portal de televisió? Va sortir d'Argentina. Argentina, que va anar el senyor Francesc, que és el nostre director d'aquí, va anar i va conèixer uns nois que ho feien i va decidir que aquí també ho fèiem nosaltres. I ens va agradar molt la idea. Actualment, qui forma part de l'organització de Tet Vist? Bueno, els nostres companys i també ens ajuda molt el nostre amic Josep Maria i fem grups, hi ha el grup de producció, de guió i de presentadors i la veritat és que estem molt orgullosos. Com han après a fer servir les eines audiovisuals per fer Tet Vist? Producció, Antonio. Com han après a fer servir les eines audiovisuals per fer Tet Vist? Bueno, poco a poco. Poco a poco vas aprendiendo, vas aprendiendo cosas nuevas, la jirafa, la percha, las cámaras, todo. Es que es todo. Per què han decidit fer una televisió online en comptes d'una altra cosa? Perquè ens agrada molt la idea aquesta, com he dit abans, d'aquell grup d'Argentina i clar, i vam parlar que els monitors que tenim, la Neus i Gaig, amb el director d'aquí i tot això, i vam fer per això, amb la Maria i tot, sí. Només pot participar la gent amb discapacitat intel·lectual a la vostra televisió? Sí. Sí, perquè els nois que estan a Argentina són discapacitats. Com valoreu el treball fet fins ara? Ens ho portem molt bé, som un grup molt maco i ho compartim tot. I jo no sé si els meus companys estan agraïts, però jo molt. Sí, yo también. Nos ayudamos unos a los otros. Molt bé. Vale, gràcies. Tenem vergonya sortir a internet? No. No tenim vergonya ja. No tenim vergonya. La vergüenza que matarla. Alguna persona tant de bo li pot de vergonya, però a mi no m'entra cap de vergonya. La vergonya se queda a casa. Aquí no. La vergonya a les vostres cases. Per fer aquest tipus de projectes. Feu reportatges en directe? Sí. Expliqueu-li, què vol fer aquest cap de setmana? Entrevistar al Ignasi Terraza. A l'Ignasi Terraza, compositor de jazz que sé des dels 9 anys. Però tot un guardonat compositor de jazz. També hem entrevistat a l'alcalde i al Carles Puyol. També. a unos cuantos famosos. Uns quants famosos també. Hi ha nous, també. Important. Quan fan reportatges o en revistes? Cada... Els dimarts ens reunim i fem les preguntes i després els dijous ens reunim amb les monitores, després li enviem en Josep i llavors ja quan ja ho tenim tot
doncs ja ens posem a treballar, a buscar la biografia de la persona i llavors ja quedem per entrevistar-la. I com s'estructura el temps? L'estructura, doncs, bueno, que hi ha un programa. En un programa, doncs, bueno, ja, doncs, ens... Ja el presentador... El presentador, un reportatge, l'entrevista... L'entrevista i dos reportatges i el mig d'entrevista. I quin és el reportatge o l'entrevista que més gràcia us ha fet? La de Xavi Trias, la del Puyol i l'última del... Nancy Terrassa també. Jo també escollo l'entrevista, la del Pere Escobar, el periodista de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Yo me quedo con todas. Yo también. I jo. D'acord, doncs moltíssimes gràcies per col·laborar i per rebre'ns també amb Encara Llunàtics i ens anem veient. Adéu.